només si és necessària i només si és proporcional a la gravetat dels fets, vale, en principi tots estem d'acord amb aquest plantejament, el que passa és que a continuació hem de fer una altra pregunta, és a dir, necessària per fer què? Necessària per aconseguir quina finalitat? I aquí és inevitable que surtin les finalitats tradicionals de les penes. Què serveixen les penes en general? Per què hauria de ser necessària la presó? I la primera gran finalitat és la intimidació. Utilitzem les penes per intimidar els ciutadans, per dir, si feu això, us amenacem amb aquesta conseqüència, amb aquesta pena. D'això que en diem tècnicament la prevenció general, però per entendre'ns la intimidació i no entraré en més precisions. Respecte d'aquesta finalitat, sí que els he de dir que és la més indemostrable de totes. Hi ha altres finalitats de la pena que es pot intentar demostrar si s'aconsegueixen o no, però la intimidació, la prevenció general és la més indemostrable perquè no podem saber quants delictes es deixen de cometre perquè tenim aquesta amenaça, perquè tenim aquesta intimidació. D'altra banda, també medir l'eficàcia intimidatòria de les penes tampoc es pot generalitzar a totes les societats, a tots els països i a tot arreu. Per exemple, l'any 2017 a Mèxic es van cometre 31.000 homicidis, a Espanya 308. És a dir, estem parlant del mateix tipus de delicte i també de l'amenaça amb la presó, el qual vol dir que sembla que no ha servit molt menys en un lloc que en un altre. Això ens porta a una consideració ja molt clàssica, i és que perquè les penes realment intimidin no es tracta de que siguin molt greus. El més important no és que siguin molt greus, amenaçar amb 20 anys de presó, amb 10 anys de presó. El que compta, i d'aquí aquesta diferència entre Mèxic i Espanya, el que compta és que realment després s'apliquin. Perquè és que si a Mèxic segurament intimiden menys és perquè hi ha moltes menys possibilitats de que s'acabin aplicant. Per tant, el tema és, quan diem no, és que s'ha d'evitar tal delicte i hem de posar-li penes de presó, bueno, tot és molt matisable i tot és molt relatiu. Ja sé que només estic plantejant interrogants, però és que crec que és un bon punt de partida. Ara bé, en qualsevol cas, la pena de presó, anant ja a la pena que ens interessa, segurament té més, i és indemostrable, no sé si algú ho ha aconseguit demostrar, l'Iñaki, que és criminòleg, que igual sap d'algun estudi que ho hagi pogut demostrar, jo no. Però segurament té més capacitat intimidatòria a la presó amb sectors socials, amb sectors socialment integrats. Fa més por anar a la presó entre els sectors, diguem-ne, integrats, benestants, dieu-li com vulgueu, que amb sectors marginats, que estan de marginació social, que estan més acostumats a que la gent vagi a la presó, a l'entrada i a la sortida de la presó, etc. Per tant, des d'un punt de vista intimidatori, la intimida segons qui més o menys. D'altra banda, i també sabem, d'altra banda, doncs que, és a dir, que això sí que és un efecte real. Per exemple, hi ha delictes econòmics en els quals tots estarem d'acord que una pena de multa senzillament doncs no intimida gaire. És a dir, en sectors econòmics que on es cometen fraus, fins i tot estafes massa, etcètera, etcètera, això amenaçar-ho amb una pena de multa, doncs senzillament és un tema del cost del delicte que s'incorpora a costos-beneficis i que no té cap efecte contramotivador, no té cap efecte intimidatori. I ara anem a l'altra gran finalitat de la pena. Hem dit la presó només quan sigui necessària. Necessària per què? Doncs per l'altra de les grans finalitats que s'acostuma a dir que té la pena, que és la reinserció social, la reeducació, dieu-li com vulgueu. És a dir, l'actuació sobre l'individu concret. És un concepte molt discutit, no ens podem parar gaire més, però sí que podem dir alguna qüestió sobre això de la reinserció i la reeducació, que és la finalitat constitucional de les penes privatives de llibertat. La Constitució, que s'han d'orientar a la reeducació i la reinserció social. Vàries coses a tenir en compte. Primera, el tanto en vincular la necessitat de la presó per determinats subjectes, vinculant-ho a la idea de perillositat.
Primera, perquè la perillositat és un pronòstic, i en segon lloc, perquè aleshores sí que juga en contra, o més ben dit, o a favor, segons de quina banda es miri, podríem dir que els sectors benestants, o si voleu, la delinqüència econòmica, la delinqüència dels poderosos, necessitaria, des d'aquest punt de vista, menys presó, de vista de la seva reinserció. Per què? Perquè ja estan insertats, ja estan integrats socialment, i per tant, i no fa tants anys va haver-hi algun autor que ho va dir, que la delinqüència econòmica no calia la presó, perquè com que ja estan insertats, doncs que no és necessari. No? Per tant, un nou relativisme. En canvi, jo crec que si per reinserció entenem senzillament que no ho tornin a fer, evitar la reincidència, que és una manera molt simple i molt, si voleu, escèptica d'entendre la reinserció, el que volem és senzillament que no ho tornin a fer, en canvi segurament pot tenir més efectes en aquesta delinqüència, diguem-ne, dels poderosos, del sector socialment integrat, pot tenir més efecte reeducador en aquest sentit, de no tornar-ho a fer. Per què? Perquè provoca un efecte més gran sobre aquest sector i, a més, perquè aquestes persones tenen més fàcil reincorporar-se després a la vida en llibertat. És a dir, bueno, tenen un coixí social, familiar, que els pot recollir quan surten de la presó i, per tant, és més fàcil que no tornin a reincidir. Això, respecte, ja sé que no he aclarit res, però com a mínim ho deixo perquè hi pensin. Perquè els organitzadors s'acostumin a no fer preguntes tan generals, que també s'hauria de dir. I la segona part, deia, depèn de quins delictes, i la segona part depèn de com s'executi. Aquí quatre paraules només. Com s'han d'executar les penes de presó? Evidentment, des del punt de vista del principi d'humanitat de les penes. Tractant els condemnats com a persones, conservant-los tots els seus drets, i sobretot, tots els que no siguin contraris a la condemna, però i sobretot amb una, i torno al tema de l'opinió pública, amb una forma d'executar la presó, que és el que a Espanya se'n diu sistema progressiu, que significa ni més ni menys que es busca la incorporació progressiva a la llibertat amb successius contactes amb l'exterior. Aquí s'inscriu això del règim obert, que segurament saben que vol dir que treballen a fora i van a dormir a la presó, l'última fase, llibertat condicional, etc. És a dir, la incorporació progressiva a la llibertat. Per què dic això? Deixant de banda que és un sistema que, com tots, té els seus problemes. Per què dic això? Doncs perquè aquest principi d'humanitat i de progressivitat en la privació de llibertat també és el gran incomprès per part de l'opinió pública. És a dir, moltes vegades haureu sentit quan un condemnat se li dona el règim obert, ja està fora, total. S'han dit 10 anys, però mira, 6 anys i ja està fora. Ja està fora, està complint la pena en règim obert. I el mateix passa amb la llibertat condicional. Està fora, l'última part, però pot tornar a dintre si incompleix les condicions que se li han posat. És a dir, és també, i torno al tema de l'Urdangarín, ja veureu si li donen permisos, segurament hi haurà el gran escàndol, això, és perquè li han de donar un permís. Va, carai, a mi la veritat és que l'Urdangarín se'n vagi a passar el Nadal a casa seva, m'és absolutament igual. Però veureu com, ja sabeu a què em refereixo, no? És a dir, que també l'opinió pública el que demana és una execució de la pena, no només pena de presó, sinó una execució dura, rigorosa, sense contactes amb l'exterior, ara això sí, que no li posin la presó al seu poble. Això també, i tanco el tema. Per tant, què vull dir amb tot això? Doncs que a la pregunta del títol d'aquesta sessió és inevitable, al meu entendre, diversificar les respostes. Després, cadascú donarà les que li semblin. Jo l'únic que dic és que hem d'intentar que la resposta que donguem, en aquest depèn, ha de ser racional. I amb això vull dir que ha de valorar aquests ítems que acabo de plantejar, si és necessària des d'un punt de vista intimidatori, si és necessària des d'un punt de vista reeducador, és a dir, ha d'intentar donar una resposta racional i no una resposta inspirada exclusivament pel desig de venjança o per la simpatia que ens provoquin uns delinqüents o els altres.
a tots ens provoquen més simpatia uns delinqüents que els altres, cadascú té els seus grups més o menys delimitats, però les respostes que es donguin han d'intentar ser racionals, i plantejar-se la gravetat de dels delictes, plantejar-se el com s'executen, amb independència dels sentiments de venjança o fins i tot de repugnància que poden provocar determinats delictes. I ja per deixar plantejat el tema, perquè l'Iñaki parlarà després de les alternatives a la pena de presó, dues qüestions. Una que, al meu entendre, confirmen també, o com a mínim una, que confirmen aquesta necessitat de diversificar les respostes i de no pretendre una resposta absoluta que serveixi per tot, perquè la realitat és molt complexa, i l'Estat també, i la societat també, no? Una de les alternatives que es planteja i que és part del debat actual, és possible que hagueu sentit parlar de la justícia restaurativa, reparadora o de la mediació en matèria penal. No la desenvoluparé tota, però sí que es planteja com una alternativa que pot evitar la presó en molts casos, que mitjançant això que se'n diu la mediació, com un acord, una trobada entre l'autor i la víctima. I si arriben a un acord reparador, no només en termes econòmics, sinó en termes més amplis, això pot evitar, segons qui ho proposa, pot evitar bé el judici, o pot evitar la pena, o pot suposar una atenuació de la pena. Acabo dient el mateix que he dit fins aquí. Depèn. Primera, no es pot partir de la idea d'una societat, aquesta visió una mica naïf de la societat, els bons i els dolents que es troben i es comprenen l'un a l'altre, i arriben a un acord, i amb això s'evita la presó, perquè la societat és algo molt més complexa, molt més desigual, hi ha moltes situacions de diferència de poder. Jo no crec que la gran delinqüència econòmica sigui aconsellable. A part de que, ens posem d'acord, jo te pago un polideportivo, primero me he cargado el río, però ara te pago un polideportivo. És a dir, en aquest sentit, no em sembla que és una... Ho dic per comprar-ho amb la presó, No em sembla una bona alternativa. Entre altres coses, perquè en molts d'aquests delictes no se sap qui és la víctima. És a dir, el delicte de blanqueig de diners, qui és la víctima? Qui seiem a la taula per fer una mediació? I penseu que aquests delictes econòmics o contra interessos col·lectius de tothom són la majoria en el Còdic. I en canvi, quan es parla de delictes, s'està pensant en l'homicidi, el furt, el robatori, l'estafa, i l'estafa també no hi ha problemes, o els delictes contra la llibertat sexual. Això és una minoria dintre del Còdic. La immensa majoria són delictes de caire econòmic o contra interessos col·lectius. Aquí no es pot parlar de mediació amb la víctima, primera per una qüestió de principis, perquè les parts són desiguals, i en segon lloc perquè moltes vegades no sap qui és la víctima. Un delicte fiscal, qui és la víctima? L'agència tributària? No ho sé. Aleshores què? Ja anem a lo de sempre, nos sentamos una mesa, venga, lo comido por lo servido, ya está, le juro por mi madre que salgo perdiendo, aquí s'acaba el problema, no? Bé, no. És a dir, al tanto amb les alternatives a la presó, perquè no necessàriament van cap endavant. De vegades poden anar cap enrere. Sobre les altres alternatives, suposo que parlaràs tu, jo l'únic que dic és, i acabo, que el Codi Penal, que tampoc anem bé, el Codi Penal del 95 va fer una aposta per establir un sistema d'alternatives a la presó menys greu, a la presó fins a 2 anys, resumidament, un sistema d'alternatives que aleshores semblava que era curt, però que ara ja sembla bastant elaborat, en el qual es podia substituir per treball en benefici de la comunitat, es podia substituir per una multa, es podien fer diverses combinacions, però aquest sistema d'alternatives que es va establir l'any 95 s'ha anat reduint fins a quedar pràcticament a la mínima expressió del que teníem, al mateix temps, i amb això acabo, que també per impulsos de l'opinió pública s'ha introduït la presó perpètua. Per tant, no anem bé. Si estàvem parlant de reduir-la des d'un punt de vista racional i argumentant el per què, el que estem fent és ampliant-la. El que s'està fent és ampliar-la. I la pressió popular no és innocent en aquest sentit.
per part meva res més i moltes gràcies per la seva atenció. No. La teva bossa, Iñaki. Aquí la tienes colgada. Vale. Gracias por convidarme. He de cambiarla per posar-me una presentació per a mi. Puc treure això o hago lío? No. Sí? Perdó un moment, eh? No entra. Bé, va. No. Voleu, mentre l'Iñaki acaba d'obrir la presentació, si algú vol fer una pregunta o algun comentari... Sisplau, sí. I així, abans... Nervioso. Així tindrà menys pressió. Si algú vol fer alguna pregunta, algun comentari respecte a la intervenció que hi ha hagut fins ara... Digues. L'any 1982 a França es va abolir la pena de mort amb un 64% de l'opinió pública contrària a l'abolició de la pena de mort. És un exemple on la voluntat política pot prescindir de l'opinió pública i seria aplicable. No va augmentar, ara bé, mort, que era el Robert, que era estimat, però el 64% hi era, amb moltes enquestes que deien que tots estaven en contra de l'abolició de la història. El que passa és que la pena de mort és que no és el mateix que la pena de presó. És a dir, jo crec que sí, que per un polític és més fàcil resistir l'opinió pública favorable a la pena de mort que l'opinió pública favorable a la presó perpètua. I a més em fa l'efecte, per l'època, que aquesta actuació a França es produeix en un moment important de la construcció europea. Un dels principis de la Unió Europea és que cap país de la Unió Europea pot tenir pena de mort. Aleshores, és possible que per l'època coincidís amb la construcció europea i la posada en comú d'una sèrie de principis bàsics, entre els quals estava aquest, no ho sé, és una possible explicació, però, a veure, per dir-ho d'una altra manera, si ara aquí, si a Espanya, no pot ser per això que dic de la Unió Europea, però si es produís una gran campanya en contra de la pena de mort, aquí sí que veig els polítics més capaços de resistir-se. És a dir, que Europa, bueno, tot pot empitjorar, eh? Vull dir, si tenim un fi, tot pot empitjorar. No sé. Bueno, Jordi, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me aquí a Justícia i Pau, Eduard, que feia molts anys. Incidíem, hi ha molta gent que està aquí, que són companys, voluntaris, persones, varios, diversos. Yo he preparado una presentación en castellano, así que la documenté. El testimonio de lo que estaba diciendo la
parte de unos presupuestos teóricos para que se entienda y dibuja un programa de actuación que hemos escrito, es un libro publicado por una editorial española, Tirant lo Blanc, en el año 2017, hace dos años, y que hace un estudio comparativo entre lo que ha sucedido en la Italia en los últimos años, que ha conseguido reducir en 17.000 personas la población encarcelada a partir de una experiencia de la cual yo intento simplemente aprender y trasladar lo que pueda ser, digamos, utilizable para un programa, para una transformación permanentemente reduccionista en el empleo de la opción carcelaria. Se trata de un programa de reducción de daños, entendiendo la prisión como un problema, como también sucede en el ámbito de las drogas, reducirla para intentar reducir el impacto, el daño causado por la cárcel. Es un programa que tiene, intento ir muy rápido porque es muy largo y no quiero pasarme demasiado el tiempo, es un programa que tiene 100 puntos, por lo tanto no lo voy a tratar por razones obvias aquí, sino simplemente en grandes titulares, 10 o 12 aspectos fundamentales que se contienen en dos partes que tiene este programa. La primera parte es un conjunto de bases teóricas para hablar de una efectiva descarcelación que, como dijo un gran maestro de muchos de nosotros hace muchos años, Alessandro Baratta, ¿por qué no dejamos de una vez por todas de hablar de una resocialización a través de la cárcel y no afrontamos de verdad, de una manera realista, la posibilidad de ir hacia una reintegración a pesar de la cárcel, a pesar de la experiencia, digamos, biográfica de la prisión? El programa que redactamos parte no de un trabajo exclusivamente realizado por expertos, sino por personas afectadas por la privación de libertad. Luego diré quiénes son los afectados, donde agrupamos a cuatro personas, y que parte de un, nosotros somos juristas y lo que estamos exigiendo es un estricto cumplimiento de la legalidad en el interior de la cárcel, lo que en el ámbito jurídico sería un rollo explicárselos aquí, pero se denomina la garantía ejecutiva derivada del principio de legalidad, que quiere decir, en definitiva, que si la ley dice cuáles son los delitos, la ley dice cuáles son las penas, la ley dice cuál es el juez natural encargado de su enjuiciamiento, la ley también dice cómo se tiene que estar en la cárcel, y esa exigencia de cumplir esta cuarta garantía ejecutiva es lo que está en el norte, digamos, de todo este programa. Partimos de entender que parece que nos hemos instalado en los últimos años en una suerte de pesimismo y de desencanto acerca de la alternatividad en el empleo de la cárcel, y esto consolida una conclusión muy peligrosa, que es aquella que afirma que no existen en realidad alternativas reales o visibles al empleo del sistema penitenciario. ¿Podría proponerse una estrategia para una transformación y una reeducación fuerte, radical, digamos? Pensamos que sí, a partir de una alternativa que será proponer el tomarnos en serio los derechos, partiendo de una obra de un gran filósofo del derecho de hace años, bueno, relativamente todavía presente, The Working, lo de Taking Rights Seriously, tomémoslo los derechos en serio, también los derechos de las personas privadas de libertad en el ámbito penitenciario. Esto dibuja lo que señala este gran profesor italiano, Luigi Ferraioli, lo que denomina un garantismo radical, tomarnos radicalmente en serio el garantismo y la protección de los derechos a partir de dos grandes premisas que creo que en España, Cataluña incluida, obviamente, no se han potenciado de la manera que al menos en otros países que han vivido esto más, lo han tomado más en serio, que es el trabajo con los movimientos sociales, con los movimientos afectados por la privación de libertad, y la segunda gran premisa, utilizar las herramientas propias del derecho internacional, muy infravalorado en la cultura jurídica española, al menos en comparación, bueno, en este caso con Italia concretamente, pero se podría hablar de otros lugares, para que ese derecho internacional produzca consecuencias en el ámbito interno del derecho nacional. Entonces, desde esas premisas parte la segunda parte del programa, que es todo este conjunto de todas las reclamaciones, digamos, donde empezamos haciendo un interrogante. ¿Cuál puede ser la hoja de ruta por donde comenzar a delimitar otra política penal, otra política
diferente y que no esté sobre todo sometida a los avatares políticos de los constantes cambios de gobierno, etc. Y creemos que hay una y que además daría mucha fuerza a los gobernantes de carácter, digamos, nacional, donde tendrían para agarrarse de esto, que es ni más ni menos que cumplir con las recomendaciones internacionales de los organismos internacionales y de las instituciones internacionales que en materia penitenciaria son muchísimas, son muy numerosas y son absolutamente desconocidas por parte de los sucesivos gobernantes que van haciéndose cargo constantemente del Ministerio del Interior, del Departamento de Justicia aquí, o los directores generales de prisiones, etc. Conocer lo que desde los organismos internacionales se viene diciendo en materias muy específicas como vamos a ver. Creemos entonces que potenciar las herramientas del derecho internacional puede suponer el inicio de una decidida política de derechos humanos que no puede seguir dando la espalda a semejante conjunto de un derecho internacional de los derechos humanos que debería ser, como digo, la auténtica guía que oriente tanto la producción del derecho como su interpretación y su aplicación. Sinceramente creo que la falta de compromiso en la ejecución de las recomendaciones internacionales, que es muchísima en el caso español, que emanan de aquellas instituciones internacionales creadas por tratados que España las ha ratificado e incorporado, constituye una prueba palmaria de la desobediencia gubernamental a un orden jurídico institucional. Para ello debería poder crearse, en Italia se ha hecho, no estoy hablando de un alternativo, de un camino absolutamente realista, viable, reformista, nada absolutamente revolucionario, crear una unidad institucional de rango ministerial, que se ha hecho el Ministerio de Gracia y Justicia en los últimos 7 años en Italia, para sistematizar todo el conjunto de recomendaciones internacionales, para demostrar que el derecho no es solamente el derecho nacional, como tantos juristas creo que de una manera muy limitada piensan, y que podrían crearse verdaderas unidades institucionales para estudiar y sistematizar el conjunto de sentencias y recomendaciones internacionales que podrían servir como marco general para el diseño de otra política penal respetuosa de toda la legalidad, también de la legalidad en el ámbito penitenciario. Existen dos grandes mecanismos en el ámbito del derecho internacional, para decirlo en extrema síntesis: un derecho fuerte, o hard law, o vinculante, obligatorio, y un derecho más blando, llamado soft law, un poco más light, pero que no es tan soft ni tan light como a primera vista podría parecer, y que orienta muchísimo lo que podría ser en materia penitenciaria, explícitamente, numerosas cuestiones concretas que les voy a mencionar a título puramente así de titular. También creemos que podría y debería crearse, y en Italia se ha creado no una, sino 18 mesas de trabajo sobre temas monográficos, sobre dona y preso, sobre mujeres con hijos, sobre régimen de aislamiento, sobre arquitectura penitenciaria, sobre régimen y tratamiento, sobre el egreso, la libertad condicional, que mal se cree que es un momento de fortaleza cuando es un momento todo lo contrario de extrema vulnerabilidad de las personas. Mesas de diálogo integradas por los afectados por la prisión de libertad junto con expertos de la administración penitenciaria, porque alguna vez habrá que empezar a dialogar entre todos los sectores que están afectados por la privación de libertad. Tendría que realizarse, antes de poder trabajar, un diagnóstico sobre cuál es la gravedad del paciente, es decir, me refiero a la cárcel. Una verdadera investigación sociológica antes de empezar sobre la realidad carcelaria para poder detectar realmente cuáles son las problemáticas más acuciantes sobre las que se pretende trabajar, donde deberían poder tener voz y voto en esa mesa y en esa investigación la población encarcelada, los familiares de los presos, que casi siempre son convidados de piedra en toda esta situación y padecen muy fuertemente los efectos negativos de la cárcel, los propios funcionarios penitenciarios, como decía Barata, cuya salud mental no está menos amenazada a veces que la de los propios presos que tienen que custodiar, y por supuesto las organizaciones sociales, el mundo académico, universitario y sobre todo la administración más cercana a la ciudadanía, como es la de carácter fundamentalmente municipal. Tendrían que tomarse, para ir al grano con determinadas cuestiones concretas, determinadas medidas urgentes para producir una drástica reducción a corto plazo incluso
incluso como se ha hecho en Italia, de los índices de encarcelamiento. Por ejemplo, una medida puramente de interpretación legislativa que permitiera la potenciación de toda una serie de institutos penal y penitenciarios que ya existen con el desagradable nombre aquí de beneficios penitenciarios, que podrían contribuir a la producción de un importante vaciamiento cuantitativo, combinando lo que son las estrategias de la puerta de entrada con las de la puerta de salida, como se denomina, por la puerta de entrada evitando ingresos, por la puerta de salida promoviendo los egresos o la salida con la aplicación mucho más a favor del reo o de la persona presa, de esos llamados beneficios penitenciarios que podrían producir un vaciamiento de plazas penitenciarias enormemente considerable. Así, evitar los ingresos con lo que se denominan suspensiones de la ejecución de la pena, condenas condicionales, en el otro sentido, progresiones en el grado de clasificación penitenciaria, concesión de regímenes abiertos, de modalidades más abiertas, semi-libertad, etcétera, etcétera. Otro capítulo absolutamente decisivo y que en esto por eso hablamos de un garantismo radical, que como bien ha dicho Merche, tiene a veces en contra nada menos que a la opinión pública, y hay que reconocerlo. No podemos seguir aceptando una población penitenciaria con gravísimas patologías de carácter terminal o no del todo terminal. Hay que producir alguna vez una excarcelación de los enfermos presos. La cárcel no es un lugar para albergar enfermos. La persona enferma, si se trabaja con ellos, quiere lo que queremos todos cuando estamos enfermos. Un señor o una señora con una bata blanca que le trate en un hospital y no una persona con un manojo de llaves que abra y cierre puertas. No podemos seguir admitiendo un cuadro como el presente, quienes conozcan la cárcel, de unas enfermerías penitenciarias que siguen mostrando unos cuadros de salud física y cada vez peor de salud mental, que es el gran problema actual de la cárcel contemporánea. Y por lo tanto, si de verdad se quiere tomar en serio el derecho a la salud previsto en la normativa de carácter internacional, no cabrá más medida que la excarcelación de esas personas. La alternativa a la privación de libertad es muy clara, es la libertad. ¿Para qué darle más vueltas a la cuestión de la alternativa? La alternativa es una, que es la libertad, que no es sinónimo de impunidad, sino con libertades controladas, vigiladas, monitoreadas, a prueba, con todas las modalidades que sean, pero en el ámbito de la enfermedad, o nos tomamos en serio el derecho a la salud, o seguimos, evidentemente, dando vueltas sin afrontar verdaderamente esto. Tenemos que empezar a hablar en este sentido del derecho a la salud, como dice también este profesor italiano, no más del binomio del preso enfermo, sino del binomio al revés, del enfermo que está preso, para que primen los criterios de carácter médico por encima de los criterios de carácter regimental o de orden y de seguridad. Otro capítulo que es enormemente invisibilizado, la situación de las mujeres encarceladas. No puede ser que siga siendo desconocido tras una década de aprobación por las Naciones Unidas lo que son las reglas de Bangkok, que a veces se ríe la gente por pura ignorancia en el desconocimiento de una normativa que ha pretendido desde hace 10 años en las Naciones Unidas mirar una cárcel absolutamente patriarcal con una mirada femenina para, evidentemente, transformar una realidad penitenciaria adaptada a unas necesidades propias de las mujeres que son distintas de las necesidades que tenemos los hombres en multitud de ámbitos de la vida que me ahorro tener que mencionarlos. Ni hablar de lo que supone cuando además esas mujeres están con sus hijos en la cárcel, que de acuerdo a determinadas legislaciones, como aquí otras, se celebra el cumpleaños de los 3 años de edad de esa criatura quitándosela a la madre, que pasa de vivir una situación de hipermaternidad a una situación de hipomaternidad. Es decir, desde que nace tiene que vivir al 100% con su criatura sin poder tener una vida normal, hacerle arrancada literalmente para, digamos, vivir una situación absolutamente traumática en ese momento. Si se atendiera a las reglas de Bangkok, se entendería perfectamente cómo está pensada una maternidad en el ámbito de la prisión. Es decir, no está pensada. En realidad se piensa por una alternativa a la privación de libertad a través de penalidades de arrestos domiciliarios, intentando mantener la estructura familiar lo menos afectada por la privación de libertad, entendiendo que si de verdad, de nuevo, nos queremos tomar en serio el tan cacareado interés superior de los niños, ese interés superior del niño debería de presidir también la política pública penitenciaria y no plantear
plantear un falso debate entre los intereses del niño y los intereses de la madre. ¿Qué conflicto puede haber entre los intereses de un niño con los intereses de su madre? El conflicto se produce en otro lado, que es la situación de encarcelamiento, evidentemente, de esa mujer que podría ser tratada perfectamente con medidas extramurarias o de mantenimiento en libertad. Otro tema, yendo también muy rápido, que muy pocas veces creemos que se trata, es la llamada arquitectura penitenciaria y las metas reintegradoras. No podemos seguir mejorando un régimen como el del aislamiento penitenciario primer grado o artículo 10 a los preventivos en España. Solicitamos radicalmente la abolición de todo régimen de primer grado porque el mantenimiento de la disciplina en la cárcel incluso se puede lograr perfectamente de otras maneras, con los sistemas de premios y castigos, con la clasificación en otros grados de tratamiento, con un régimen disciplinario que ya existe de faltas y de sanciones en la cárcel y por tanto están absolutamente demostrados los efectos inocuizadores, incapacitadores y de deterioro de la salud tanto física como psíquica del aislamiento penitenciario. Yo creo que todos estaríamos de acuerdo en no querer mejorar las prácticas de tortura. Nosotros quisiéramos llevar, digamos, esa imagen también a pensar que no podemos trabajar para mejorar un régimen de aislamiento penitenciario en este sentido, sino reclamar sencillamente su drástica abolición. También en el orden puramente tratamental, aunque se ha dicho a golpe así de titular, proceder a una transformación radical de los programas y de las prácticas de actuación de los operadores penitenciarios, priorizar fundamentalmente un programa de servicios públicos para la reintegración social que atienda fundamentalmente a las necesidades propias que presentan las personas encarceladas y se les escucha y se trabaja con ellos. Necesitan fundamentalmente recursos de carácter laboral y recursos de atención a la salud. Ese programa para la reintegración, que ya no es un programa para la resocialización, tiene que trabajar tanto en el interior de la cárcel cuanto especialmente en el exterior de la cárcel, entendiendo la situación de los presos como de pre-egreso o de pre-liberados, preparándoles verdaderamente con una capacitación de carácter laboral, intelectual, etcétera, para el momento en el que recuperen la libertad. Existen ya muchas experiencias en este sentido, en este segundo tipo de intervención extracarcelaria, para mejorar las condiciones sociales, económicas, de vivienda, de escolarización de los hijos, es decir, mayor inversión en política social, también en el ámbito penitenciario, que lo que conocemos hasta el presente. El siguiente capítulo de esta obra se trata algo que creemos que ha sido muy mal entendido, que es el momento de la liberación, de la libertad condicional o del egreso, como se dice en otros lugares. No es un momento de liberación, es un momento de extrema debilidad, el momento de la salida después de mucho tiempo de privación de libertad, donde son especialmente necesarias la colaboración de redes sociofamiliares, de organizaciones sociales y sobre todo de las políticas municipales, de las políticas sociales de ámbito municipal. Se han estudiado muy bien lo que se denominan los marcadores de la condición de la persona que egresa o que sale de la cárcel, con dificultades en la movilidad, con carencia de documentación, con fragilidad de los vínculos familiares o comunitarios, con falta de trabajo, con toda la carga que suponen los antecedentes penales, con todas las dificultades cognitivas y de desfase de la información, dificultades también en el acceso a la justicia, problemas de salud y las vinculaciones propias al ambiente delictivo, donde posiblemente la gente termine encontrando al final una acogida. Por lo tanto, todos estos marcadores que señalan la condición de extrema debilidad o vulnerabilidad de la persona que sale tienen que estar preparados desde antes de que la persona salga con una atención de política social, transformando absolutamente lo que es el tratamiento penitenciario del presente. Sobre eso hay mucho que les ahorro mencionarlo. Asimismo, en otro capítulo, creemos imprescindible la tarea de registrar, documentar y alertar lo que son las violaciones serias de derechos fundamentales. La necesidad, lo que no existe en España, que es un incumplimiento de otra recomendación internacional, no existe una base de datos o un registro sobre la tortura, sobre los malos tratos y sobre la violencia institucional. Se deben de documentar cuántas situaciones graves así se produzcan, creándose de esta manera sistemas de protección de las víctimas de
sistema penal, que es modestamente lo que nosotros intentamos hacer desde el observatorio a través de la creación de esta herramienta hace 3 años, el llamado SIRECOBI, o Sistema de Registro y Comunicación de la Violencia Institucional, por el cual nos están valiendo, por cierto, algunas denuncias penales interpuestas contra nosotros, porque aquí esto es un tabú, sinceramente, y no se puede hablar de esto. Y si uno lo habla públicamente, no sé lo que pueda suceder hoy, porque últimamente cada vez que vamos a un acto salimos con algún problema al respecto de esto, pese a la existencia de sentencias condenatorias, pese a la existencia de informes nacionales e internacionales que documentan la existencia, que convenzas a la gente de una vez por todas de que esto sucede también aquí, de que no es una invención y que es una obligación para transformar la cultura jurídica y política, la necesidad de documentar también esta violencia institucional. Y voy terminando. Una difusión, en otro orden ahora, del universo carcelario en el contexto social, precisamente para transformar esa falsa sensación de opinión pública que también decía Merche, para denunciar lo que ocurre dentro de la cárcel, para acercar la cárcel a la opinión pública, para intentar reducir la imagen de lejanía o de ajenidad. Parece ser que ahora, afortunadamente, bueno, Cataluña, mal y tarde, ha descubierto la existencia de la represión, la existencia de la prisión, como le han pegado, evidentemente, a la burguesía catalana, se ha utilizado la prisión para la lucha contra disidentes políticos y demás, se ha descubierto, mal y tarde, bueno, nosotros que trabajamos desde toda la vida en el ámbito penitenciario, evidentemente pensamos que aunque pueda ser muy fuerte lo que estoy diciendo, se debe aprovechar esto como una oportunidad para que realmente haya una sensibilización con algo que se ha percibido siempre como lejano y ajeno a las vidas de los honestos ciudadanos, que eso nunca iba con ellos. Se tiene que aprovechar el momento de una revolución tecnológica e informativa como la tenemos. ¿Saben que no existe en la cárcel, para quienes no la conozcan? Internet. La cárcel no solo encierra gente, sino que vive encerrada en sí misma. Y no puede ser el mantenimiento de una institución absolutamente cerrada como tal en el mundo actual. Y si los medios de comunicación no se ocupan de esto, porque no se ocupan, y es otra denuncia que hay que hacer a los medios de comunicación, salvo honorables excepciones, evidentemente hoy en día nosotros podemos tener la posibilidad de crear nuestra propia información y contrainformación en este sentido en el mundo actual. Entonces, para terminar o no terminar, en realidad, decirles que yo soy muy consciente que este programa puede recibir numerosísimas objeciones de índole muy variada. Puede ser muy reformista para algunos, muy radicales, y puede ser lo contrario para los demás. Yo evidentemente no hablo desde un horizonte abolicionista, creo que como también mencionaba Marco, yo no me voy a sentar a hacer un acto de conciliación para una justicia restaurativa con el terrorismo de Estado, con la gran criminalidad de los Estados y de los mercados, donde creo que el sistema penal sigue siendo especialmente necesario en esto. Pero es cierto que la clientela carcelaria que hoy puebla las cárceles es otra, es la de la debilidad y la de la marginación social, y en este sentido es absolutamente imprescindible empezar a trabajar en este sentido. Y terminamos el libro con una frase que parece un eslogan, que lo es, pero además creemos que es verdaderamente una realidad. La descarcelación es posible y además es imprescindible. Muchas gracias. Más o menos, a toda velocidad, pero... Molt bé, agrair a Iñaki i la Merche les seves intervencions. Sí que ara farem un torn obert de preguntes. Intentarem que siguin el més concises i precises possible, que tothom pugui parlar. Si voleu anar aixecant la mà, us anirà passant el micròfon. Intentarem fer un parell o tres de preguntes seguides que puguin respondre després. Abans de la pregunta, primer, agrair-vos a intervencions, agrair, que és el tema que referiré també a Justícia i Pau, per haver-nos recordat que estem en els 30 i 60 aniversari dels drets humans, i sobretot agrair al professor Rivera el llibre que recomano a tots llegir, titulat Persones privades de llibertat i familiars, conseqüències de l'allunyament penitenciari, que
gaire difícil implantar el que... crònica, que com el seu nom indica, és el que presos amb llibertat, més que llibertat, mobilitat fora de la presó, portin un instrument electrònic, una pulsera, ja, que permet el que no s'escapin, que estiguin controlats, model que, a més, que he propugnat a través de la revista per internet Unilateral, acompanyat d'un contracte solidari, per exemple, pel cas de... Crec que és afrontar el principal problema que assenyalaves, de qui és la víctima principal dels presos són els menors d'edat. Hi ha documents fets per la UNICEF i la seva seu en recerca a Florència, que sobretot el que propugnen és els mitjans, i també en el llibre vosaltres molt, de la problemàtica que representa pels menors d'edat, situats fins als 8 anys, el que tinguin presoners. De fet, fills dels presos ja ho han assenyalat. El dur que és per ells, solament tindre això, a 40 centímetres de la teva mare i no poder-li donar un petó. La tortura que representa pels menors d'edat que no puguin rebre cada nit el petó dels seus pares, això és una tortura inadmissible. I són els torturadors els que haurien d'estar a la presó, no alguns presos que tots coneixem. A més, si no, podríeu posar d'acord Justícia i Pau, el vostre institut, les facultats de tecnologia, d'informàtica, per implantar un sistema que, al meu entendre, no hi haurà tònica, i un contracte de solidaritat. Contracte de solidaritat, en la publicació que he assenyalat, evidentment no serveixi perquè els poden pagar, no que hi hagi de participar la ciutadania àmplia i compromesa. Farem un parell més de preguntes abans de que responguin. Si algú altre té alguna pregunta. Intentem que siguin preguntes això, clares i concises, d'acord? Sí. Jo volia fer una pregunta o reflexió sobre quelcom que heu dit vosaltres dos sobre la justícia restaurativa. Estic d'acord que no és viable quan els crims o delictes són comesos per grans poderosos, però sí que podria posar èmfasi en l'àmbit dels delictes d'odi. No dels delictes d'odi. De dir com la justícia restaurativa, quin paper té en l'àmbit dels delictes d'odi. Vale, fem una última pregunta abans de que responguin. Abans de l'estiu vaig anar a un curset que va organitzar Justícia i Pau, aquí està el Xavier, anirem que continuar després, on la jutgessa que va venir ens va dir que el dret penal, el Codi Penal, treballava molt més la qüestió de sancions que les persones que han de ser sancionades. El centre d'interès no ha estat mai la persona, sinó la sanció a la persona. I m'ha agradat molt el que heu dit, que el centre absolutament de tot ha de ser la persona i la sanció és secundària. Centre, perdoni, al final és que... El centre ha de ser la persona i no la sanció. Ja. Bueno, les altres qüestions. A veure, la vigilància electrònica, si es pot introduir, és que ja s'utilitza, eh? A veure, el que passa és que s'utilitza com a complement
de situacions de semillibertat, per exemple, l'itza amb la pena que es diu de localització permanent, que és l'antic arresto domiciliario. Permanent es pot complir amb l'ajuda de la vigilància electrònica, és a dir, vostè està obligat a quedar-se a casa seva o allà on sigui, però per controlar-lo no li posarem un funcionari a la porta ni unes reixes, sinó mitjans de vigilància electrònica. Això ja es fa, ja s'utilitza. Altra cosa és si s'hauria d'utilitzar més o si bueno, aquesta mateixa pena de localització permanent, doncs, que ara està prevista per casos i casos d'escassa gravetat, doncs es pot ampliar a més delictes o a més situacions. Això és un altre debat. Però respecte a els temes de vigilància ja s'utilitzen ara. Lo del contracte de solidaritat és que no sé ben bé a què es refereix. Un contracte de solidaritat entre qui i qui? I per què ho han de finançar els ciutadans? Si és un mitjà repressiu, l'ha de finançar l'Estat, perquè és el que té el monopoli de la utilització. És un mitjà repressiu, una vigilància electrònica. A més, ou que la presó, però és un mitjà de control que utilitza l'Estat per controlar les persones que tenen la seva llibertat limitada. Per tant, no sé per què els ciutadans han de finançar res. Li dic, perdoni, amb tot el respecte, perquè no havia sentit parlar mai d'això del contracte de solidaritat, sobretot si és perquè els ciutadans financin un mètode repressiu, els que els ha de finançar l'Estat, que són seus. Vull dir, no sé si l'entenc, disculpin, perquè no sé si entenc la proposta. En el que la ciutadania d'una forma vol solidaritzar, aquesta solidaritat pot ser no tant i o exclusivament per pagar el mitjà, i no fins i tot també per pagar una multa si malgrat la vigilància. Miri, a mi, tal i com no sé si acabo d'entendre, però no m'agrada aquesta proposta, perquè jo crec que, és a dir, a veure, els ciutadans tenen el seu paper amb tota aquesta història, com deia l'Iñaki, de participació amb instruments de reinserció, etcètera, etcètera. Però dir que els ciutadans, a aquells presos que els hi com ha dit, que els hi caiguin simpàtics, no? Aleshores, amb aquests tindran un règim i els que no els hi caiguin simpàtic en els ciutadans, un altre, dit així, a mi no em convenç. És a dir, aquí ha d'haver-hi unes regles del joc justes, racionals, etc etc, però iguals per tothom. No? Després dir, bueno, com aquest sector de delinqüència hi ha un grup de ciutadans que el volen ajudar, doncs ells mateixos que l'ajudin. No, miri, les respostes punitives, i aquestes ho són, han de ser racionals, justes, i estar, vull dir, no dependre de el recolzament, més o menys recolzament, perquè és que, perdoni, Vox també té els seus condemnats simpàtics. Aleshores, al tanto, el que proposem, hem de pensar sempre que ho ha de poder utilitzar tothom, no només els que ens caiguin simpàtics. Una altra cosa és que critiquem les condemnes quan no estem d'acord amb elles, això és una altra història. Però proposar un sistema d'execució de les penes segons les simpaties socials, a mi em fa, no, és que no sé si l'estic entenent, però a mi em faria molta por, perquè és que Vox tindrà la seva llista de simpàtics. És una qüestió de paraules. Si no parlaria de simpatia, sinó, dic, no sé si és... sinó de solidaritat col·lectiva amplíssima. Sí, però una solidaritza amb aquelles persones de les quals se sent proper. No, si vostè està parlant dels condemnats per lo del procés, parlem d'això. És evident que tenen una solidaritat amplíssima. Clar que sí. Però el que jo estic en contra és del principi. A veure, és que és una cosa que als juristes ens costa molt d'explicar. Quan proposem una solució, l'hem de proposar com a norma general, no només per un cas que a nosaltres ens interessa més o menys. Aleshores, com a norma general que
els condemnats que generen solidaritat, per les raons que siguin, hi ha llistes de solidaritat amb la manada, en internet. Hi ha sectors solidaritzats amb els condemnats de la manada. Estan expressant-se a les xarxes. Per tant, jo sempre penso que si parlem d'una regla general, ha de servir per tot, no només per aquells que a nosaltres ens interessa, ens solidaritzem, o digue-li com vulgui. Jo no crec que sigui aquesta la qüestió. És a dir, una altra cosa és que els moviments de solidaritat amb determinats condemnats, clar que tenen el seu paper. Clar que tenen el seu paper com a moviment social, el seu paper, però no en el sentit que li he entès a vostè, que potser no m'he entès bé, de dir, bueno, com que tenim solidaritat, doncs nosaltres ens encarreguem de pagar que en lloc d'estar allà dintre, que estigui en un altre lloc, però amb vigilància. No, ha d'haver-hi regles, per tothom, i a més que estiguin pagades per les... La justícia restaurativa, els delictes d'odi, a veure, perquè se li diuen delictes d'odi a moltes coses, Sí, delicte d'odi, et refereixes a l'article 510 del Codi Penal, que diu que és la provocació a l'odi, no? L'odi de determinats col·lectius. A veure, és que jo sóc molt crític amb això de la justícia restaurativa. Bàsicament, de què parles? Vull dir que, a veure, alguna persona que provocat a l'odi respecte d'un col·lectiu, els immigrants, els homosexuals, els qui sigui, posar-lo en contacte amb les seves víctimes perquè arribin a un acord reparador. Víctima concreta, potser l'alternativa de la presó no sempre li tenen una sèrie de necessitats. Per exemple, a vegades la seva millor un reconeixement públic, més enllà dels diners, que obvi, però un reconeixement públic del dany que s'ha fet més enllà que la presó en si. No? La víctima. La víctima, s'estima més el reconeixement públic. Per exemple, o altra sí, mena de mesures... Sí, però això no té res a veure amb la justícia restaurativa. És a dir, perfectament podem establir mecanismes, diguem-ne, de reparació pública de les víctimes de determinats delictes, però això no té res a veure amb la justícia restaurativa. La justícia restaurativa és l'acord, o sigui, la posada en contacte entre autor i víctima perquè arribin a un acord entre ells que serveixi perquè l'autor sigui més conscient del mal que ha fet i perquè la víctima es quedi més satisfeta. Home, no estic en contra, però què vol que li digui? Depèn de la voluntarietat de la víctima. Depèn. Això sí que tots els partidaris de la justícia restaurativa parteixen de que si la víctima vol, evidentment, si la víctima no vol saber res, tant tot depèn de la víctima. Aleshores, què? Si la víctima vol, tenim una resposta, i si la víctima no vol, tenim una altra. Aleshores, la presó o l'altra depèn de la voluntat de la víctima, que és la persona més parcial. La persona més parcial. Mira, amb això, amb les discussions sobre la justícia restaurativa, que he discutit molt amb els seus partidaris, sempre et diuen, ha de decidir la víctima perquè és el principal perjudicat. I els que tenim reticències diem, precisament per això no ha de decidir la víctima. Precisament perquè és el principal perjudicat. És a dir, no és imparcial. Sóc molt clàssica i encara penso allò a la imparcialitat i aquestes coses, no? Però bueno, a veure, si tu em dius, estaríem en contra de que es trobessin per tenir aquest efecte, un satisfactori i l'altre entendre el mal que ha fet i tal, no hi confio gaire, però tampoc hi tinc res. Sí, jo afegiria alguna cosa del tema de la vigilància electrònica, alguna precisió. Evidentment, qui era el que lo preguntava? Ah, tu. Evidentment, són absolutament benvingudes totes les mesures que puguin produir una sortida per buidar, òbviament, les presons, les que siguin. Sempre i quan jo crec que aquest anàlisi no caigui en el perill de perdre de vista algun anàlisi una mica més complex de la situació. Perquè també, com s'ha estudiat a altres països, la instal·lació de la pulsera
o del dispositiu al peu, o altres cinturons, i a la indústria privada, a més, perquè això obre la porta a una indústria privada que seria un tema per tractar molt, molt fort. Realment què? Què és? El monitoreig que es posa a una persona és una alternativa a la privació de la llibertat o és una alternativa a la llibertat? És a dir, és necessari a una persona que se li atorga per primera vegada un permís de sortida, un règim obert, afegir que sortirà al carrer, afegir-li realment un control d'aquest tipus que, òbviament, és, com deia Merche, no és qualsevol cosa, eh? És part d'una pena, és un instrument punitiu, és una marca, és algo que senyala a aquesta persona. Serà realment necessari a una persona que ja tens la decisió de atorgar-li el permís per sortir, d'afegir-li un estigma, com és un plus en aquest sentit? Bueno, entraríem segurament en una casuística, en uns casos sí, en uns altres no, entraríem en tota la part de la indústria privada, que està així, mirant sempre al món penitenciari, i sí, poca broma, nosaltres aquí, mentre nosaltres debatim d'això, hi ha moltíssima gent guanyant molts i molts diners amb tot el tema de la privatització per part de tot el sistema penitenciari, total o parcial, o el menjador, o el càtering, o les pulseres, o les enfermeries, o els trasllats, o els vehicles, o el portal familiars, ja, tot és un negoci el que està al voltant de tot això, i les pulseres electròniques també. Per tant, al tanto, amb un anàlisi, no sé com dir-ho, no digui que sigui la seva posició, però un anàlisi ingenu, d'alguna manera, de l'aplicació de les mesures electròniques. I afegia la situació dels familiars i del fill, si ensenyava aquest llibre que nosaltres vam fer, que evidentment mereix un comentari. Bueno, jo torno a dir, sincerament, i ho dic des de, vostè sap, jo he fet aquest llibre, vam fer els dictàmens presentats al Ministeri de l'Interior a l'època que era Zoido, el ministre de l'Interior de Rajoy, per lluitar contra l'allunyament de presos polítics aquí, per portar-los a Catalunya quan estaven presos a Soto, i perfecte, o sigui, ho dic des d'aquesta posició, no soc precisament sospitós de lo contrari. Tinc una presència pública en aquest tema i, per tant, ho dic des d'aquesta posició. Però al tanto, també. Torno a dir lo d'abans. Ara sembla que la societat ha descobert que els presos tenen fills, que no les tracten tan bé els trasllats, que els trasllats dels vehicles són un forat negre del sistema penitenciari sense càmeres o que passen coses rares o perquè a l'exconseller li apreten les manilles, amb tots els respectes. Molt bé, per primera vegada es fixen en aquestes coses, que la presó preventiva és massa llarga, etc. I jo pregunto, sincerament, i la resta de 8.500 presos socials a Catalunya i més de 60.000 presos i preses a Espanya, que mai la societat s'ha preocupat ni es preocupa realment de la seva situació i no tenen ni el suport, evidentment, dels polítics, ni les seves organitzacions socials, ni el plató de televisió, on jo també vaig per parlar de la seva situació, però cada oportunitat que tinc torno a dir el que estic dient ara. O realment comencem a parlar en general de tots els presos, de les condicions penitenciàries, del trasllat, de les mesures alternatives, de la presó preventiva, etc., o continuarem només demanant per alguns i per altres. Nosaltres no estem en aquest focus. Hem de defensar la situació de tots els presos, de tots. I, evidentment, la situació dels familiars sembla que s'ha descobert ara. El patiment dels fills, que clar, que és un patiment brutal el que tenen de a dintre i de a fora, jo, sincerament, no havia sentit, salvo molt rares excepcions, que ningú de la societat catalana parlés d'aquest tema fins fa exactament 2 anys. Celebro que més enllà i malgrat tot el dolor i tot el patiment que suposa la situació dels presos polítics, de les seves famílies, etc., ojalà realment això sigui una duríssima lliçó de pedagogia per una formació en els drets humans fonamentals per a tots. Per tant, com es deia molt bé també, si no comencem a pensar en una determinada política criminal en funció de simpaties ideològiques, solidaritats i tal,
porque evidentment la societat civil és molt guapa i és molt progre, segons com la mege, però també la societat civil són determinats sindicats i determinats opcions polítiques que segurament no ens agradarien absolutament res. I hem de pensar des del punt de vista d'una política penal, tal, evidentment en situacions i en solucions per a tots i per a totes, més enllà de les simpaties polítiques, d'afinitats ideològiques, etc. Perquè això comporta, si no dintre per al que va cada setmana a la presó, això comporta un greuge molt significatiu. No dic que sigui la seva posició, ho dic jo, perquè parlem constantment d'aquest tema. No podem caure en solucions que suposen una discriminació per a altres tipus de presos. Això no ho admetrem mai. I torno a dir, ojalà realment aquesta sigui una oportunitat per repensar una mica tota la situació de la presó. Vull llançar una pregunta. Ara recollim més preguntes. Sí, no cal. Gràcies. Heu tractat molts punts durant les intervencions, ja sigui des del dret a la salut mental, el paper de la dona, el paper de la mare dins de la presó, els trasllats, els fills. Igual no es pot ser tan concís, però preguntar què us preocupa en caràcter d'urgència, que hauríeu de... amb caràcter més d'urgència, o la primera preocupació que teniu pel que fa una mica a les presons i la vulneració de drets humans actualment, quina diríeu? Va dirigida a tots dos la pregunta. El punt on podria dir el punt més fos de les presons. Visites que fem, anem setmanalment. El Sirecovi és un sistema de visites a l'àmbit català, exclusivament de basc català. I realment la situació de la salut i de la salut física i de la salut mental realment la situaria en aquest moment com algo terrible, tremendo, que a més és molt clar que anem a pitjor. Jo parlo molt amb el director general, amb el Naman Calderó, d'aquest tema, sé perfectament i tinc molt bona sintonia i relació amb ell i sóc molt conscient de la seva extrema preocupació d'això, però aquest tema no va bé. Realment l'atenció a la salut, tant física com a mental. I després hi ha un tema que sé que és un tema molt delicat i que igual em fico en un jardí molt complicat, però bueno, ja com tinc la vida dedicada jo, ja no va d'una, que evidentment el tema, amb tot el respecte, perquè segurament hi ha alguna persona i no vull que s'entengui malament això, amb tot el respecte a la feina dels treballadors penitenciaris, dels funcionaris de presó, que sé i em consta que és una feina duríssima, mal considerada, vista, que no té cap, en fi, benefici, diguem, això, o sigui, que quedi clar tot el meu respecte perquè després no m'acusen. Parece que uno ha de fer totes aquestes prèvies per poder dir algo. Sí, ho sé perquè, bueno, perquè estic imputat, o sigui, no és fàcil parlar des de una posició normal en aquest sentit. Algun dia també s'haurà d'afrontar el que és la problemàtica sindical penitenciària a Catalunya. I això el director general també ho sap molt bé, i aquí lo dejo, aquí em quedo. El que són les postures més fortes, regimentalistes, per no utilitzar paraules més dures, que suposa un govern autoritari de la presó en el dia a dia de determinades cúpules de sindicats de funcionaris penitenciaris que no són els treballadors normals penitenciaris, però que sí són els que estan organitzats en aquest sentit i, per tant, són els que són un altaveu de la situació tal. És un tema realment que mai s'ha afrontat des d'un punt de vista inclús d'una memòria històrica des de l'època antiga fins ara. I marxa. Bueno, ell coneix molt més la realitat des de dintre de les presons perquè ho ha treballat més. Jo crec que no és la principal preocupació, no? Però des del punt de vista de dintre, el que diu ell, els temes de salut, etc., i de drets a dintre de la presó. A banda d'això, jo crec que hi ha una qüestió necessària, que és trencar la tendència a augmentar les penes de presons, no només amb gravetat, sinó també per més delictes. És a dir,
cada dos per tres sempre és la solució, cal augmentar les penes i cal augmentar les penes, és a dir, estem assistint a una expansió de les penes de presó, no? Aleshores, primer tallar aquesta tendència i després revertir-la. Estem pitjor ara que l'any 95, estem pitjor. Molt bé, hi havia un parell o tres retorns, quedarien uns 5 minutets, llavors si podeu ser molt... Totes juntes. L'esperem totes juntes, d'acord? Abans de respondre, si cas, sisplau, molt breu, si hi ha algun comentari. Hi havia un per aquí, un altre allà. La problemàtica de los enfermos es la de los hospitales. Y es una pregunta, a lo mejor, que los voy a invitar, pero como... ¿Cuándo es que se presenta como cuando aumenta el número de los también por la opinión pública? Inimputabilidad. Claro, inimputabilidad. O si por el contrario van deteriorando allí. Sí, las juntan todas. Tan de voluntad. La presó preventiva de y la necesidad de parte de la vida de y se va. Nadie lleva lazo por ello, ya, porque están los presos que ya vi. Eso de y tu momento. Habla ahora de un problema que pasa. Los debates que hacían después va a surgir. Y la inimputabilidad versus seguridad. Y una persona, bueno, al certificat. Acató quan no es comporten normal, van a los módulos normal i a les celles de tallen el coll i tornen i van. Ahí van enviar un WhatsApp el coordinador d'aquest obra, ho hem trobat mort a la seva. Anys, intel·lectual i sense drets humans des que va anar. Una pregunta. Hi ha una abogada que... que lo fa inimputable, ja es pot trobar. Malgrat que inimputable. Però si no hi ha recursos per acollir-lo en un lloc,
evite el seu perill per a la seguretat dels demandants, aleshores va a la presó, malgrat que siguin imputables. Vale, farem la següent pregunta. Ha quedat clar, no? Vale. Com que queden tres torns, si podeu fer les preguntes concretes. Perfecte. Jo avui estic d'acord amb que, perquè ens ha passat això aquí al nostre país, ara ens hem donat compte. Una presó preventiva sense judici. Sense judici, si és preventiva és que sense judici. Bueno, per això vull dir. O sigui, d'abans, si no cal judici. Sí, quina opinió teniu? La presó preventiva, que en penseu? Perquè té que estar un presoner sense haver-li donat un judici i a vegades surten que no han fet res quan han estat 2 anys a la presó. Vale. Hi havia un parell més aquí davant, molt breu. Aprofito només per demanar la clau de tota aquesta història. Sí, hola, gràcies. A veure, jo, més que una pregunta, vull donar una informació molt breument. Mireu, arrel de determinats fets que s'han donat de repressió, nosaltres hem constituït una xarxa antirepressió de familiars de detingudes. Com pares i mares, el tema l'ha tocat l'Iñaki una mica de passada. Per cert, li estem molt agraïts pel suport que sempre ens ha donat, que, com ha dit ell, li està costant un preu personal. Aquesta xarxa és per donar suport a les famílies de manera que es creï un ambient d'acollida no només dels familiars, un bon ambient, sinó també de les mateixes persones detingudes. N'hi ha algunes que són preses i això neix a cas arrel del cas Can Vies, que van detenir, van encausar, van jutjar i van condemnar uns quants joves que no tenien, evidentment, cap tipus de delicte imputable. A les vagues generals del 2012, el cas Montoro, l'encerclament del Parlament, etc. Són detencions. Mireu, es tracta de no delictes socials, penso, no sé si s'ha de dir així, sinó de dissidència. Dissidència contra determinades coses de l'administració que estan funcionant molt en contra dels drets humans. És això, Sapigueu que existim i si algú està interessat a tenir més informació, aquí em teniu. Gràcies. Fem l'última i deixem que responguin. Una cosa molt concreta, que pas que la Mercè ho ha esmentat, a mi una de les coses que m'esgarrifa més són les llargues condemnes i els efectes sobre les persones. Llavors, suposo que és raonable pensar que a partir d'un moment determinat, allà, si hi havia alguna cosa positiva, ja tot és en cascada negatiu. No? Volia saber què en pensàveu d'això. A veure, contesto el que puc, lo de la situació real dels malalts mentals, explicarà l'Iñaki, que té més dades. El tema de lo del discapacitat i la inimputabilitat, clar, com a concepte jurídic, la inimputabilitat perquè sigui un eximent, s'aplica d'una manera molt restrictiva, és a dir, ha de ser, no entra en la mera discapacitat, sinó ha de ser una malaltia mental que impedeixi, això és el que diu el Codi, no dic que jo estigui d'acord, que impedeixi controlar el propi, entendre les repercussions del que fas i controlar el propi comportament. No? Això es pot aplicar, en segons quins casos pot haver-hi un atenuant que aleshores es pot combinar amb un tractament. La situació teòricament està prevista. Una altra cosa és el que vostè diu de, per qui no ho saben, les persones que són declarades irresponsables per inimputables per una malaltia mental, no se'ls aplica una pena, però, en canvi, se'ls aplica el que se'n diu una mesura de seguretat, que és una mesura de tractament. És a dir, la cosa i les situacions de discapacitat intermitja també poden tenir previst una mesura de seguretat en lloc de la presó o combinada amb la presó. Aleshores, el tema dels mitjans, a mi em costa creure, o sigui, no sé quines dades té la persona aquesta que li va dir, que realment els jutges enviïn a la presó exclusivament perquè no hi ha
places als psiquiatres penitenciaris o als llocs on s'aplica tractament. No ho sé, no tinc dades. El que vull dir és que la situació jurídicament, teòricament, està prevista, després segurament hi ha desajustos en la seva aplicació. El tema de la presó preventiva. A veure, el tema de la presó preventiva, això també costa molt d'explicar-li a l'opinió pública, i també se n'ha enterat ara, però alguns portem molts anys dient-ho. La presó preventiva és una mesura cautelar, com vostè diu, que s'aplica abans del judici i que s'ha d'aplicar d'una manera absolutament extraordinària. És a dir, només, i no ho dic jo, ho ha dit el Tribunal Constitucional moltes vegades, només quan hi ha risc de fuga o risc de destrucció de proves. I peligro per a la víctima, i reiteració delictiva i no sé què. Per què dic això? Jo crec que en aquest cas jo he firmat papers en contra de la presó preventiva, en aquests casos, en el cas del procés. Vull dir que molts hem dit que era exagerada i sobretot 2 anys i tal. També és veritat que els que van marxar fora no ajudaven, Ho he de dir. Jo crec que els jutges haguessin hagut d'assumir el risc, però clar, quan hi ha que han marxat, defensar aquí que no hi ha risc de fuga, doncs costava una mica més. No ens han ajudat. Els que estàvem en contra de la presó preventiva, hi ha coses que no ens han ajudat, la veritat. Però bueno, què dic amb això? Sortint d'aquest cas concret. Digues? Ah, sí. Clar, no, pensava que ara parlaves des del procés. Vale. Aleshores, molt bé. Què passa? Ha de ser absolutament excepcional. Per tant, no només quan... Però tornem a lo de l'opinió pública. És que quan hi ha un cas sonat que els deixen anar amb llibertat amb càrrecs sense presó preventiva, gran escàndol. Casos en els quals no hi ha risc de fuga o no hi ha risc de destrucció de proves. Jo recordo, fa uns anys, si el recordeu, no me'n vull allargar, però bueno, un cas d'un nano, un descerebrat, que es va posar bufetades amb una noia als trens de Sarrià o al metro, no sé on era, per una noia perquè era estrangera, no sé quina història. Era un nano, un desastre, que vivia, no tenia mitjans per anar ni a la cantonada de casa seva. Bueno, el van deixar anar amb llibertat amb càrrecs. No el van ficar a la presó preventiva. Va haver-hi una gran campanya. Com és que l'han deixat anar? Mira, perquè no pot destruir les proves, perquè les hem vist tots a la tele i perquè no té ni per anar a la cantonada. Aleshores, és molt difícil. És a dir, tots estem d'acord en que ha de ser una situació excepcional, però aleshores s'ha de mantindre per tots, també. És a dir, també en tots aquells casos en els quals no hi ha risc de prova ni risc de destrucció de proves, també s'ha de mantenir que no hi ha d'haver-hi presó preventiva. Tornem al de sempre. Això és el que penso jo de la presó preventiva. Perquè sí que és veritat que en alguns casos pot ser necessària. Els casos més sonats en aquest país de condemna per prevaricació en jutges, que a més hi havia un suborn fa molts anys, perquè van aixecar la presó preventiva d'un mafiós. El cas Bardellino era? Sí. Estava buscat per la Interpol, el tenien pres aquí i el jutge el va deixar anar. Naturalment, al cap de 10 minuts ja estava al Brasil. Al tanto, perquè de vegades sí que és necessària. Ha de ser excepcional, però excepcional per tothom. Un altre cop. La discapacitat intel·lectual i tot això. Evidentment, és un limbo penitenciari i és cert que hi ha gent ara en situació de, com es diu, de discapacitat intel·lectual, que no és exactament igual a la inimputabilidad penal, a la o sea, una categoría médica de discapacidad intelectual, no necesariamente, aunque costa de entender, pero bueno, para eso está un juicio y un proceso penal y tal, no acaba siempre con una declaración de inimputabilidad penal, sino de semi-imputabilidad, etc. Y es cierto que es tremendo el cuadre de persones que trobes a la presó en un règim de vida ordinari i que és evident, que, però clar, hi ha una sentència que sí que ha acreditat que hi ha una responsabilitat criminal atenuada, lo que sea, però que no hi ha una total, perquè efectivament si hi ha inimputabilitat no hi ha pena. És un contrasentit, però és cert que ahí hi ha un limbo que evidentment, més enllà de les consideracions jurídiques, aquesta gent no hauria d'estar, evidentment, en una presó, sinó en un altre tipus
de institución. Una, dos, así rápidamente, el tema de las malalties mentales, ¿desde cuándo preguntabas tú? Y todo esto. Bueno, yo no sé, obviamente no me atrevo a fijar una fecha, lo único que sí veo es que en décadas, digamos, de dedicarnos a esto, es absolutamente evidente que el deterioro de la salud mental es enormemente acusado y creo, lo analizamos bastante, el tema y lo he hablado con otra gente, con expertos, con médicos, psiquiatras, etcétera. Seguramente es producto de muchas cosas. Primero diría que la problemática de la enfermedad mental también se ve mucho afuera de la cárcel. Siempre la cárcel es un dispositivo de reproducción amplificada de la sociedad, del exterior. Lo ha sido siempre y también lo es ahora y en este caso los disturbios mentales del exterior también se reproducen tantísimo en el interior. Seguramente es la consecuencia de un sinnúmero enorme de factores, de enfermedades sociales, de soledad, de biografías personales durísimas, de consumo de drogas brutales, de toda, si esto después se lleva al ámbito de la prisión, el deterioro interno de la vida penitenciaria de todas estas personas es absolutamente evidente. La administración de fármacos en el interior de la cárcel se ha multiplicado, la llamada contención química, como se dice un poco eufemísticamente o un poco en serio, se ha multiplicado desde hace 20 o 25 años a hoy de una manera brutal, donde el dispositivo de pastillas en el interior de la cárcel es brutal, verdaderamente en comparación con otros tiempos, donde hay una frontera muy difícil entre el consumo recetado y el consumo no. Los regímenes de aislamiento, evidentemente, han sido una retroalimentación de personas que no están en condiciones de soportar la cárcel, el aislamiento, y que evidentemente el aislamiento ha deteriorado mucho más la situación de estas personas, muchas de ellas que son además extranjeros, la situación de extranjería en la cárcel también se ha reproducido significadamente de una manera muy grande con el exterior. Hay muchísima gente sola, en definitiva, que con pruebas que no comunica con nadie, que nadie le ingresa peculio, que están solas y que la soledad, evidentemente, lleva a multitud de cuestiones como en la vida del exterior de la cárcel. Y, por lo tanto, creo que hay una multiplicidad, una explicación multifactorial y no unidireccional para explicar este estado de cosas, con un incremento importante, por ejemplo, de suicidios, que es lo que venimos denunciando en los últimos años, incluso del suicidio femenino, los 4 o 5 suicidios de Brians 1, del DER, como se dice en Cataluña, del régimen de Tancamén. Bueno, habría que preguntarse por qué, habiendo también tantas pocas mujeres, se suicidan tanto, cuantitativamente siendo tan 6-7% aproximadamente de la población y qué es lo que está sucediendo, y cuando varias de esas mujeres además tenían detrás una carga biográfica de ser no de aquí, de ser personas que habían caído por tráfico y que estaban totalmente solas, que no podían soportar la cárcel, que no había una compañía. Es decir, son toda una multiplicidad de factores que, por cierto, nuevamente, lamento decirlo, pero han pasado de manera absolutamente invisible a los ojos de la sociedad, y no me cansaré de decirlo. Me alegro que hayas mencionado lo de las largas condenas, porque es cierto que es uno de los gravísimos problemas. Por ejemplo, de nuevo, la comparación con Italia. Italia, pese a todo lo que dije, ahora digo su cara contraria, el vaciamiento de 17,000-18,000 presos, está volviendo a aumentar la situación, la población en general, y no aumenta tanto, según un estudio reciente muy, muy riguroso. No aumenta tanto porque se decreten más ingresos que prácticamente la tasa, sino porque no salen, porque las condenas largas se están retrasando muchísimo y, por lo tanto, si antes había un flujo más o menos igual de entradas y de salidas, pero ahora el flujo de entradas es el mismo, pero las salidas no se dan, se produce un taponamiento, evidentemente, en las salidas como consecuencia de reformas de códigos penales que han producido, por populismos punitivos, por opiniones públicas y partidos encendidos que han ido alargando las condenas, una explosión, digamos, en este sentido. Y sí, y conocemos ambos casos tremendos de gente sin solución, con unas condenas tremendas que producen todos estos deterioros que estamos mencionando y que también han padecido estas prisiones preventivas
que Merche comentaba también a preguntas. Aprovecho para decirle simplemente, para terminar, porque no lo he dicho, y como un anuncio, mañana se hará una rueda de prensa donde presentaremos la situación de las 29 o 30 personas encarceladas en las últimas semanas como consecuencia de las protestas de Barcelona contra las sentencias de la sentencia del Tribunal Supremo, en los casos en que los jueces decretaron prisión, para dar a conocer sobre todo el maltrato policial, fundamentalmente, que han padecido estas personas en el momento de la detención, en los traslados, y por una vez al contrario, porque también todo hay que decirlo, creo que para ser rigurosos, y cómo esas personas en realidad han vivido la llegada a la prisión como un momento de enorme alivio, donde al fin han sido bien tratadas, han sido reconocidas por médicos sin presencia policial dentro de las dependencias médicas, han podido tener una habitación, una ducha, alguien un poco que se les trate bien, y que viven la prisión, la llegada a la prisión, como un alivio, en contraste con las 48 horas precedentes de unas violencias verdaderamente, verdaderamente brutales, donde hoy en día llegas a la conclusión de que, así como antes un joven se podía plantear al ir a una manifestación, que a lo mejor podía quedar detenido, bueno, hoy empiezan a plantearse quién va a una manifestación que a lo mejor puede terminar en la prisión, y donde se va alargando, digamos, la presencia del sistema penal como consecuencia de la utilización por determinados jueces que han razonado en sus autos de prisión que mientras duren las protestas sociales en Barcelona no se van a decretar las libertades, donde decíamos, bueno, parece que son entonces como rehenes, ¿no? Y esto ha llegado a estar en muchos de los autos que han decretado la prisión en estos últimos días, y que afortunadamente, al presentar recursos no tanto de reforma, que los resuelve el mismo juzgado, sino de apelación ante la audiencia, han sido revisados, y hoy en día, después de un mes y pico de haber sucedido esto, todavía quedan algunos jóvenes de los 30 en prisión, pero aproximadamente 23 o 24 personas han sido liberadas. Mañana se va a presentar en rueda de prensa un informe sobre todo esto, para que, ya que estoy aquí, aprovecho para el anuncio. Molt bé, doncs amb això tancaríem l'acte. Agrair a tothom que ha vingut a la xerrada i sobretot als dos ponents. Us recordem que hi ha una capsa fora per col·laboració, si algú vol col·laborar o el que sigui, i anunciar la propera sessió d'aquest dilluns de Drets Humans, que tindrà lloc el dilluns 13 de gener, ja ha passat festes, sobre fonamentalismes cristians i autoritarismes. I vindran Marc Griera, professora de Sociologia de l'Autònoma, i Víctor Codina, jesuïta i membre de l'equip de Cristianisme i Justícia, i estarà moderat pel cap de secció internacional de TV3, que és Joan Carles Peris. Agrair a tothom l'assistència. I... molt bé. Gràcies. Bueno. Seguimos con el tiempo, más o menos. Sí. Es a un acta a la Fede, que no sé on és. A la Fede. La Fede. A las 12, a la Fede. Al Raval. Sí, yo no estoy...